Benvinguts a la pàgina web www.futbolbaresafor.com. Imatges del camp de Xeraco, una de les seus en les que s'ha disputat el torneig Safor Cup, on han participat nombrosos equipos, tant de la Safor com de la resta d'Espanya. El partit que anem a oferir-los, en aquest cas, el resum del partit, és el que enfrontava al València Club de Futbol, hi veien els xiquets en imatges, contra el Berreguard. Parlem de categoria aleví de segon any, quan ahir apareixen els jugadors dels equips ja al centre del terreny de joc. Els partits es disputaven en una part de mitja hora, com s'ha estipulat el torneig, i aquest és el primer dia de competició. Saludant-se tant els entrenadors del València amb els jugadors del Berreguard, i donava inici ja a l'encontre. De seguida repassarem alineacions de València, que començava jugant la pilota ràpid. Que lo pase ella a València Club de Futbol, jugadors de l'acadèmia Global. I pràcticament hem vist la jugada inicial, arribava el gol de Jorge Cima de Villa, controla el xut en l'esquerra del dorsal número 12. Des de la repetició, la jugada per la banda, la passada enrere, s'espera, controla i en dos tocs xuta lluny de l'abast de Joan Banyuls. Repassem alineacions. Per part del Berreguard, Joan Banyuls en porteria, amb el 2 Samuel García, amb el 3 Hugo, amb el 4 Josep Castelló Caste, amb el 5 Joan, amb el 6 Adrián, Flavio amb el 7, amb el 8 Lino, el 9 per a Pau, Iago amb el 10, amb l'11 Vicent, Hugo amb el 12 i amb el 14 Antonio o Toni, com li diuen en l'equip. Entrenador Daniel Domènech, el delegà Fernando Donet. Pel que fa al València Club de Futbol, en porteria Mario Ocaña, amb el 2 Samuel, amb el 3 Marco Carboni, amb el 4 Enric Giner, amb el 5 Carlos Martínez, amb el 6 Nacho de Felipe, Mario Parri amb el 7, Enzo Díez amb el 8, Álvaro Campoy amb el 9, Rafael Montesinos amb el 10, amb l'11 Miguel Lajara, el 12 per a Jorge Cima de Villa i el 14 per a Vicent Cantó. Posant la pilota en joc Mario, en aquest cas Mario Ocaña. El València tractant d'eixir ahir el contraatac. Hi havia un gran ambient en el camp de futbol de Xeraco, molta gent per assistir a aquesta sessió de la vesprada. També estava l'Hèrcules, el Don Bosco, el Real de Gandia. En la pàgina anem a oferir-los 3 resums de diferents partits, per tant, estiguin atents. També, com sempre, els gols. I fotos al nostre Facebook, en la pàgina de Futbol Bar Safor, fotos de cada un dels partits, per a que puguin gaudir també de les millors preses del moment. Jugant el València, Carlos, amb l'autor del gol, Jorge, que intentava anar-se'n per la banda, ben tancat ara pel Berreguard, lluitant ara Jorge i Antonio Ribes del Berreguard. Finalment la pilota per a Enzo. Enzo altra vegada buscava Jorge, que altra vegada la defensa rapidíssim, llançant-se al terra, desbaratant una possible jugada Samuel García, però una vegada més el domini del València, la centrada de Jorge al centre de l'àrea, el perill, i ahí està el llançament llunyà, espectacular, el golaç. El xut de Samuel Bayarri, està ben defensat, el Berreguard tancant-se en l'àrea, però lluny se punterà darrere i arriba Samuel, no s'ho pensa, i la pilota per l'escaire, tot i l'estirada de Joan Banyuls. 2-0 per al València. Pau jugava darrere, finalment la pilota que es perd per la línia de banda. Controlat el València, el control de Jorge Cima de Villa,
Ara qui vol eixir ràpid és Samuel. La lluita Antonio Ribes en la banda. Finalment se l'emporta el jugador del Berroar. La passada darrere cap a Josep Castelló. Caste, bon llançament, però bona resposta també de Mario Ocaña. La treta del córner, buscava el rebat Toni. Finalment rebutja la defensa del València, que tractava d'eixir el contraatac, encara que finalment tallava la jugada al Berroar. Joan Mario, la passada en llarg cara del defensa lateral, obrint cap a l'altre costat. El València rodant la pilota. Altra vegada Jorge, sentim el seu entrenador com diu encara. Evidentment coneixem les qualitats excel·lents del jugador i ahí està el resultat. Encarant, anant-se'n per la banda i oferint-li un remat molt bo al seu company que ve des de darrere. Hem vist ahir com Rafael Montesinos aconseguia el 3-0. Una bona jugada en combinació entre Jorge, l'autor del primer gol, i Rafael, que entrant de darrere rematava de primeres i posava el 3-0 al marcador. Recuperant el València. La pressió ja més molt amunt de l'equip Che. Traient Enrique de banda. Jugava Carlos. Carlos canviant cap a Samuel, que ha sigut l'autor del segon gol, un autèntic golaç. Ahí està el capità, Nacho de Felipe, obrint. Bé el València tocant la pilota, la veritat. Ara era Mario Parri, la pilota darrere i el xut fora. El valor per a Iago. Iago volia obrir de primeres cap a Samuel, que corria a la seva banda, però tallant ahir Mario Parri es pega la volta, aconsegueix anar-se'n d'un parell, torna a frenar-se buscant un company, pilota darrere cap a Nacho per a Samuel, que encara obre més a banda, ahí la centrada buscant el punt de l'àrea, finalment el xut de Vicente Cantó, valor desviat. I ara una gran oportunitat en la treta de falta. Al remat Joan Banyuls es fa la pilota. La treta en llarg de Joan. Recordem que este campionat Safor Cup es disputava en partits de mitja hora, una única part de mitja hora, i que ha tingut diversos seus, el Real de Gandia, Xeraco, diversos camps. Han acollit els nombrosos equips que han participat en categoria Leví, Benjamí i Cadet. Ahí està Samuel anant-se'n per la banda, ràpid. Finalment ahir s'havia embolicat, encara que havia fet molt bé, recuperant la lluitant de valent. La centrada d'Hugo, reclama en mans de Mario Ocaña. Finalment l'àrbitre no pita res i la posa en joc el València. Ahir volia emportar-se-la Vicent, però finalment el valor per a Berroguardo, canviarà de primeres, ho intentava Iago. Pilota per a Mario Carboni. Mario Carboni, la passada, volia fer-la en profunditat, el valor que se'n va fora. Joan Mario Parri, també un jugador ràpid ahir al centre del camp. El xut, ara sense massa potència, i a les mans del porter. Altra jugada del València, llançament llunyà de Miguel i una nova parada de Joan Banyuls.
Joan canviant a l'altra banda. El Berroguard tractant d'així en la pilota jugada. Tocant bé el conjunt dirigit per Daniel Domènech. Finalment però recupera el València. València, al capdavant del qual està Arturo Ruiz i segon entrenador Enrique Pérez. Mario Carboni està trepitjant la pilota per la banda. Mario Carboni defensat per Hugo Caudelli, tocant el Berroguard, que buscava la tranquil·litat de tindre el baló i almenys així evitar més oportunitats de perill del València. L'obertura ahí de Nacho de Felipe i el llançament de primeres. Bona parada de Joan Banyuls. La dreta del córner. Buscava al centre de l'àrea la pilota per a Adrián. Finalment el baló fora. I reclamava l'entrenador que se la quedara, que aguantara perquè vinguin els companys. El Berroguard que intentava estirar-se una miqueta més i no tindre tant de joc en la seva àrea. Jorge. Altra vegada Jorge. Ell està en Iago pressionant-li. Finalment la pilota fora de banda. La treta del córner. No remata finalment ningú. Ho havia fet Jorge després. La pilota rebutjada fora. Joan Carlos per la banda. El centre xut amb massa potència i es perd per la línia contrària al baló. La pressió de Toni. Ahí està la recuperació de Samuel. I finalment el gol de Toni. Era el 3-1. La recuperació de Samuel García. Hem vist la pressió com ha tingut efecte. Se l'emporta Samuel. Ell mateix encara xuta, encara la rebutja el defensa, però el valor li cau a Toni, que marca el 3-1, que seria el resultat definitiu. Altra vegada Samuel lluitant molt per aquesta banda. Primer però se l'emporta el València, en aquest cas Enzo. La centrada de Joan Climent buscant l'àrea. Encara és l'última aproximació per al Berroguard i així s'arribava al final de l'encontre amb la victòria del València Club de Futbol per 3-1 en esta categoria aleví de segon any, partit que es jugava en Xeraco dins de la Safor Cup.